Bueno, t'has de dir que tot i que, com tu dius, no l'he viscut des d'intre, al vestidor hem penjat el cos tècnic, hem penjat la data, que és desembre del 2008, de que no es feien tres victòries seguides o que no es fan tres victòries seguides, no? Més enllà de poder doncs trencar aquesta ratxa entre cometes negativa, crec que nosaltres ens juguem tres punts importantíssims. Hi ha una mica deixant de banda els partits anteriors, ens juguem tres punts importantíssims que ens podrien catapultar per a una, bueno, per una situació en la que hem idealitzat des de, com a mínim des de que jo vaig arribar, i per poder competir. Per tant, me dona la sensació que considero que avui, o sigui, el partit de diumenge és un partit que ens hem de prendre molt seriosament. Donaré una dada, o sigui, jo no m'he trobat, perquè veieu el nivell de compromís que té la plantilla, jo no m'he trobat una plantilla mai en la que els dones un dia de festa com el dia d'ahir i diuen que volen entrenar. No m'he trobat una plantilla en la que els planteges una setmana de vacances per Nadal i te diuen que millor tres dies i venim dos a entrenar i després tornem a marxar dos o tres dies més. O sigui, la plantilla està molt ficada i està molt convençuda i té ganes de treballar i té ganes i està il·lusionada per la fita important en la que estem immersos. Així que, bueno, me dona la sensació que més enllà que les... que l'ànim de trencar aquesta ratxa de resultats, el que volem és guanyar tres punts que ens podria ajudar a aconseguir l'objectiu. Bueno, sí, intentarem que el castell de Naipes solidifiqui, no? El que està clar és que per mi és un projecte seriós, no basat en una il·lusió, sinó en un treball de fons, en una sèrie de futbolistes i un projecte basat en la qualitat dels jugadors. A mi em dona la sensació de que sí, ara és el moment, ara estem en un moment, no? Necessitats i volem estar amb possibilitats de poder competir a la categoria en igualtat de condicions. Doncs bueno, si en algun moment hem de posar el coll, a part de si ens juguem alguna cosa al final de temporada, és ara, i els partits de casa al final, no? Jo crec que la gent, quan l'equip ha necessitat a l'aficionat, ha tingut una bona resposta. Jo crec que el dia del Reus la gent va estar molt ficada, i no tinc cap dubte de que això serà així en qualsevol altre partit.